Hola, sóc el Marc, estudio a primer d'ESO, a l'IES de Sales, i us vull recomanar un llibre escrit per Jeff Kinney que es titula El diari de Greg. Aquest diari li va regalar a la seva mare abans de començar l'institut, però ell no volia expressar els seus sentiments, així que va decidir dir el que li passaria al llarg del curs. Li passen moltes coses rares, però a la vegada són divertides, però ell a vegades ho passa malament. Té un amic que es diu Rowley, que l'aprecia molt, però a vegades s'avergonya d'ell, perquè és una mica infantil. És al mitjà de tres germans, tant com el Rodrik, el seu germà gran, com el seu germà petit, que es diu Manny, li fan passar males estones. El seu pare és molt exigent i li diu al Greg que faci més esport físic. La seva mare li agrada de tot tipus de música. Recomano aquest llibre perquè és molt divertit, a mi m'ha agradat molt i pot reflexar la vida d'un adolescent que pot ser difícil.